Començarem dient que ja fa temps que estem dient que els vents que bufen no ens venen precisament a favor. Fa temps que estem veient que van en contra de la nostra llengua. Davant d'això, nosaltres hem de ser pràctics i actuar amb allò que nosaltres sí que podem canviar. Ens toca ser proactius. Ens toca ser mitjans de la nostra llengua i la nostra comunitat lingüística. Ens toca defensar el que ens identifica amb el que hem sigut i amb el que som i amb el que volem continuar sent. Qui vulgui un pacte amb el català, amb el catalanisme, amb el nacionalisme i amb l'independentisme, ha de saber que la llengua no es toca. Però associat a la llengua nosaltres no podem renunciar a la nostra consciència nacional. Una consciència nacional que no és una altra cosa que saber que formem part d'una comunitat històrica, lingüística i cultural que ens uneix. Saber-ho, pregonar-ho i defensar-ho. Aquesta plana que avui baixa del Canigó i s'entén a tots els territoris de parla catalana té aquest simbolisme pel nostre país. Ens recorda que el talent ens uneix, ens identifica i ens representa. I ens demana que no siguem febles i que ho defensem. Us desitjo que tingueu una bona revetlla i un bon Sant Joan. Visca Santa Susana, visca Catalunya!